La nostra recerca està dirigida a entendre la biologia del càncer de pàncreas i a partir d'aquests coneixements dissenyem noves teràpies. Les teràpies fonamentalment amb les que treballem estan basades en l'ús de virus oncolítics i aquests són virus que nosaltres a través d'eines d'enginyeria genètica redissenyem per fer que puguin destruir a les cèl·lules tumorals i a més els incorporem noves funcions que sobretot puguin ajudar el sistema immunitari també a actuar contra el tumor. A part, el fet de tenir aquesta expertesa amb les eines d'enginyeria genètica ens permet establir col·laboracions amb molts altres grups i dissenyar conjuntament estratègies de teràpia gènica o d'edició del genoma per malalties minoritàries. Concretament ara estem treballant amb una que és una malaltia metabòlica hereditària. La dificultat més gran ha estat compaginar l'activitat investigadora amb la maternitat. És a dir, fer possible les dues passions que són ser científic i ser mare. Al començament tens diverses pors i aquestes pors estan dirigides a pensar que la teva carrera científica pot disminuir la seva competitivitat per el fet de ser mare. Que el període de baixa maternal et pot generar unes llacunes que són importants i que seran difícilment reparables, per exemple, o que el temps que tu dedicaràs als teus fills et poden restar de la teva activitat investigadora. Però, per altra banda, no vols que la teva activitat com a científic et freni la teva crida que tu sents per ser mare. Al final, he de dir que els dos projectes són possibles de tirar-los endavant i fent unes quantes filigranes ens n'anem sortint. El consell que els donaria en primer lloc és que s'escoltin a elles mateixes, que si la ciència és el seu camí, que el segueixin, que no renunciïn a res, que aquest és un camí que hi ha molts revolts, però que de tant en tant arribes a llocs en què pots contemplar paisatges que realment valen la pena. Que per això cal curiositat i també cal ganes d'aprendre, però no s'han d'oblidar que això voldrà dir dedicació, perseverança, confiança en elles mateixes i aprendre a gestionar petites derrotes. I que no s'oblidin del seu projecte personal, que el tirin endavant també, que tot és possible, que no som heroïnes, però aprenent a gestionar bé el temps i amb alguns suports ens n'anem sortint.